Hola, bona tarda, soc la Mira. Avui ens trobem al centre de Girona, al carrer de la Salle, d'acord? És un pis que tenim de 105 metres útils, d'acord? I disposa de pàrquing a la mateixa finca amb accés a l'ascensor. Aleshores, comencem. Distribuïdor, i avui us porto cap a la zona de les habitacions. Tot té porta corredissa per acabar d'aprofitar els espais. Està acabat de reformar no fa un any, per tant tot és nou. Instal·lació elèctrica nova, llums de baix consum, perdó. D'acord, aquesta seria una primera habitació, que tenim al llit, tot l'escriptori fet a mà i tot un armari enorme encastat per aprofitar encara més l'espai. Passem aquí a la dreta on tenim el bany, tot nou com podeu veure, amb mobles i primeres qualitats en tot. Un estil molt neutre i modern. La cisterna està amagada a part, queda tot supermaco. Passem a l'habitació en suite, molt grossa, amb bany en suite, i té un armari que no te l'acabes, 6 portes d'armari. Tot el pis és exterior, a més, i una de les avantatges d'aquest pis és que no t'avorriràs si torna a venir un confinament. Tenim 45 metres de terrassa. A més, tot el que és el terra és porcelànic. Tots els tancaments estan fent de doble vidre amb la capacitat més ampla i ja estem a la part exterior. Veiem que tenim tot aquest espai, l'espai del sofà, de la taula, de la cadireta i ens en sobra. Aquí es podria ficar una valla per encara tenir més intimitat al que és a la finca. L'habitació que hem vist abans correspon a aquesta primera finestra i ja comencem al menjador, que també té finestra i entrada i sortida grossa. A part, tota la terrassa veiem que està revestida amb sòcol hidràulic molt resistent. Ja estem al menjador-sala, amb la cuina oberta en aquest cas. Veiem també que no se sent absolutament res, és una zona que estem a ple centre i tenim una pau i tranquil·litat excepcional. Tenim calefacció gas natural i aquest split que serveix per tot el pis, que també seria bomba de calor. La cuina en aquest cas és oberta, però ja estaria preparat per si es volgués tancar. I la màgia de la cuina és que tenim una capacitat enorme per guardar olles, plats, el que necessitéssim. Aquesta finestra correspon a la zona que ells tenen preparat en un pati intern, la zona de safareig. I encara tenim una tercera habitació, que sí que la tenen disposada com a despatxet, però podria ser una habitació doble. I veiem la porta que sortiria a l'espai de la terrassa interior. Doncs fins aquí el pis d'avui, espero que us hagi agradat i com sempre, sisplau, si voleu més informació, contacteu amb nosaltres. Moltes gràcies, fins ben aviat.